Hola, sóc de Cercs, em dic Jordi. Fa una setmana ens hem constituït com a assemblea de Cercs i anem molt ràpids, tot el que podem. El dia 21 d'abril farem la presentació de la nostra assemblea, està constituïda i esteu tots convidats. Ho farem, no sé exactament l'hora, però al migdia farem un vermut. De moment hem pensat en una cosa tan gran com ho heu fet vosaltres, que per cert, donar-vos les gràcies als organitzadors perquè estava molt ben muntat. Només volia dir això, però després se m'han acudit més coses. Avui parlava de tres o quatre que hem fet un vermut junts, de Barcelona. Aquí als pobles hi ha un sentiment, sabem tots que potser hi ha més sentiment de bandanís que no pas a Barcelona. Potser hi ha més sentiment de bandanís que no pas a Barcelona. I de cara a un referèndum necessitem de Barcelona. Ho dic perquè si teniu amics de Barcelona, els expliqueu què fem, què volem. I que hem d'escampar com una taca d'oli aquesta nostra idea, aquesta independència que desitgem des d'aquí, que per Barcelona és molt important per nosaltres, que ho tingueu clar, que ho tinc clar. Arrel d'això, també tingueu clar una data, hi ha un full de ruta que a mi m'agrada molt, perquè jo quan era petit, si no em posàvem el dia de l'examen, jo no estudiava. Doncs aquí teníem un primer examen. És el 11 de setembre d'aquest any. Tenim un primer examen. Us explicaré a Cercs. A Cercs hi ha uns quants que entre nosaltres diem els sospitosos habituals. Anem a baixar a la manifestació del dia 10 de juliol del 2010 a Barcelona i érem 6. Érem 8. 6 i dos nens petits, els fills d'uns anys que van estar-hi. Bé, jo m'he proposat que des de Cercs surtin dos autocars. Hem d'aconseguir que aquest primer dia sigui un èxit. Perquè si no, a partir d'aquí tot vindrà rodat. Però hem d'aconseguir, fita a fita, data a data, que posa el full de ruta, el que volem. A partir d'aquí, estic segur que el 2014 hi haurà canvis. I per últim, m'agradaria que m'acompanyessin els dos companys que han parlat abans. No sabem de què va. Posa més baix. Costarà, però no ha d'ajudar, eh? Independència! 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 Visquin els països catalans lliures! Visquin!